Nosaltres fem el treball de les aules d'acollida perquè ens va semblar que era un tema que estava constant actualitat i a més se n'ha parlat molt però es coneix poc, les aules d'acollida, perquè en realitat la gent no sap com van començar, per què, com funcionen exactament, quanta gent hi treballa, les problemàtiques que pot generar, i llavors ens va semblar que era interessant tocar-ho des de diferents punts de vista de la gent que està involucrada en les aules d'acollida. Vam decidir, ens vam dividir la feina amb les companyes, vam fer primer tot un organigrama les tres juntes i llavors vam dividir bàsicament el tema de contactar amb la gent, ja sigui amb professors, amb la conselleria, amb l'AMPA, amb la direcció d'alguna escola, i ara estem preparant juntes les entrevistes i ens organitzem una mica com podem. Com deia, es coneix poc en realitat i a més és com molt interessant la temàtica, vull dir, estàs parlant d'educació, a mi l'educació és una cosa que en general sempre m'ha interessat i de gent de fora, llavors és tot un procés que és complicat i és interessant saber com funciona i els problemes que es generen.